Bueno, doncs bona tarda a tots i totes. Ja comencem aquest tercer Consell de Barri del Mandat aquí a la Clota. Vale? Benvinguts i benvingudes tots aquí. La veritat és que com som poquets, així ens podem posar una mica que ens veiem tots les cares i crec que la veritat, o quasi, i crec que la veritat és una bona manera de fer un consell de barri i de poder participar a gust. Us explico una mica la dinàmica del consell, vale? Perquè una mica pels qui no veniu sovint i pels qui ja us ho sabeu, doncs bé, us explicaré també els punts que tractarem avui, vale? Habitualment comencem els consells amb una informació del retorn de les actuacions efectuades des del darrer Consell de Barri, no? Una mica per explicar què és el que ha passat, no? Què és el que s'ha fet al barri des del darrer Consell de Barri i una mica què és el que vindrà abans del proper, no? Doncs perquè estigueu assabentats de primera mà i que us ho puguem dir, no? Què és el que hi ha previst. Són informacions així molt breus, molt de, diguem, d'intendència, no? Una mica de passat això o allò, i ho explicarà el gerent del districte, l'Eduard Vicente, que el coneixeu tots. Qui no el conegueu, doncs és el nostre gerent. I també doncs farem informació del procés del PAM i del PAT, del Pla d'Actuació Municipal i, per tant, del Pla d'Actuació del districte, de quin és, no? el full de ruta i com el treballarem en aquest barri de la Clota. Llavors, a partir d'aquí, a l'ordre del dia, sabeu que no el fixem nosaltres com a administració, o sigui, es fixa en una comissió de seguiment on participen les entitats més rellevants del territori i són les entitats les que ens expliquen i ens traslladen, no?, de què volen que es parli al Consell de Barri, no? I en aquest cas doncs són, diguem, temes més monogràfics, no? Temes més adequats per un debat col·lectiu, no? Diguem, temes que mereixen, diguem, l'atenció de tot el barri. I en aquest cas, doncs són tres temes monogràfics per a aquest consell, vale? Que darrere de cadascun obrirem un torn de paraules específic, no? per cadascun d'aquests punts. El primer seria la nova definició i el calendari del projecte d'arranjament de la Clota Conservació, que ja el coneixeu, que el portem a sobre doncs fa molts anys, i una mica com està tirant endavant i com plantegem calendaritzar-ho. El següent punt seria l'aparcament al barri i l'últim d'aquests punts monogràfics, les cases ocupades. Vale? Llavors, tractarem aquests tres temes, com us deia, obrirem un torn de paraules després de cadascun i al final de tot obrirem un torn per parlar de tot allò que no s'hagi tractat els punts precedents. O sigui, totes les altres qüestions que no siguin aquestes, doncs van al torn final de paraula. Ja hi ha algú que ha portat paraula per escrit, no? Que heu deixat allà a l'entrada. Doncs primer aniran les persones que ho han fet per escrit i a continuació doncs tota la resta que vulgueu, tots els temes que vulgueu plantejar, no, d'interès, però bueno, que en tot cas, com us deia, la comissió de seguiment doncs ha triat, no, que els temes on ens hem de centrar en aquest consell, no, doncs són aquests tres temes monogràfics que us comentava. També ens acompanya el Pau González, que és el nostre conseller tècnic, i el Víctor Valls, que és el conseller de barri d'aquí a la Clota. I bueno, doncs també l'Àngels com a presidenta de l'Associació de Veïns, no, que ens plantejarà també molts dels temes. Doncs bé, comencem amb aquest primer punt de les actuacions efectuades i previstes, que com us deia us farà l'Eduard, i després el Pau us explicarà la informació del Pla d'Actuació Municipal i del districte. Hola, bona tarda. Bé, repescant temes que ens havien quedat per seguir treballant des del darrer Consell de Barri del juny,
abans de l'estiu, comento per informar així molt, molt breument. Per part de l'Associació de Veïns hi havia hagut demanda d'obrir la bòbila per usos diversos i inclús horts urbans. Això dir-vos que en breu quedarem per parlar amb els altres copropietaris, perquè la bòbila forma part de la Junta de Compensació, diguem-ne, que s'ha de reordenar de la clota, i l'Ajuntament forma part com a propietat, però també hi ha altres dos o tres propietaris privats, i això ho hem d'abordar en conjunt, i quedarem aviat per abordar aquest tema. Hi havia altres qüestions que també havíeu demanat sobre l'obertura o no del camí Sant Genís, però després hi ha oportunitat dins l'hora del dia de tractar aquesta qüestió vinculada amb la mobilitat. També havíeu demanat que Bragança s'incorporés, bueno, amb les demandes que teníeu a nivell d'urbanitzar i clavegueram. També això sabeu que ho incorporaríem dins el projecte de reurbanització, però aquest també és un altre punt d'ordre del dia que ja es tractarà després. I després hi havia algunes peticions que hem anat fent seguiment sobre precisament ocupes, que també no m'extendré ara perquè ja sortirà el seu punt de l'ordre del dia. Després, per informar també, durant aquest temps, a l'estiu l'Ajuntament va engegar a tots els barris de Barcelona, ho vam fer també aquí a la Clota, una campanya de convivència orientada a tot el que eren molèsties de soroll a diferents punts dels barris i també la qüestió de neteja vinculada amb gossos, no? Aquí, a nivell de la Clota, vam tenir uns agents cívics desplegats pels diferents barris fent aquest servei en dies puntuals, i aquí a la Clota van treballar-hi el que era el parc de la Clota, diguem-ne, a l'inici del carrer Lisboa amb el carrer Capcir. Es va fer també el camí de Sant Genís a Horta i per últim el carrer Alarcón. Aquest tema va quedar com a campanya d'estiu de convivència, però tot i així, com que és preocupació de l'equip de govern, també informar-vos que de cara al 2017, durant tot l'any, engegarem una campanya amb l'àrea central de neteja de sensibilització per la neteja, diguem-ne, i també en aquest cas tocant la qüestió dels gossos. Això ho començarem a planificar a principis d'any i ho anirem fent també per la resta de barris del districte. Aquí al barri de la Clota hem tingut recentment un canvi de tècnica de barri, ho és la Cecília Collado que ens acompanya, ho era abans la Marta Isbert, alguns que l'havíeu tractat, i ara recentment a finals d'octubre crec que heu fet unes visites i han sortit diversos temes que també anirem treballant, ho hem recollit i ho anirem seguint amb tots vosaltres. I per últim, un tema menor, diguem-ne, però també per informar a la pista de la Clota. Sabeu que tenim una pista de futbol, diguem-ne, que tenia un cert ús durant la setmana. Vam tenir una petició de poder-la habilitar per seguir tenint altres usos, però que pogués incorporar el patinatge sobre rodes. Algunes entitats d'Horta ho van demanar perquè hi havia una certa necessitat i vam poder impulsar aquesta actuació. Això s'està fent, crec, i acabarà ara el mes de desembre. Bueno, que sapigueu, perquè en el fons és un equipament que teniu veí. Sí, és la part de darrere de la piscina de la Clota. De fet, inclús mirarem que els propis vestuaris de la piscina puguin fer servei pels usuaris de la pista quan comenci a funcionar. Estarà en règim obert, però bueno, la pista, doncs, tenim un cert suport de la Federació Catalana de Patinatge per anar a fer aquesta activitat oberta al veïnat i alguns grups que ells tindran. I per part meva, res més. Bueno, hi ha el Pau que... Sí, un tema petit, diguem, com tots sabeu, aquest equipament Torre Jussana està ubicat al barri de la Clota, és on ens trobem, però depèn de l'àrea de participació. S'està impulsant conjuntament entre l'àrea de participació i l'entitat que cogestiona aquest espai, i també ens han demanat com a districte que participem a poder ampliar els usos, no? Ara és un equipament de ciutat, i poder ampliar els usos per donar-li més permeabilitat amb el barri. Per tant, aquest procés que començarem en breu i que la idea és anar-ho fent paulatinament durant el 2017, us demanarem també com a barri que acolliu Torre Jussana, que és un equipament de ciutat, que també mirem com us el podeu fer més vostre, sigui amb activitats puntuals com Festa Major, que alguna cosa ja s'havia fet, però fer-ho amb més intensitat, o sigui amb activitats més de caràcter regular. Per tant, també que estigueu informats, volíem aprofitar aquest Consell de Barri per explicar-ho. Encara no s'ha començat a fer la reflexió, en tot cas comptem, diguem, amb vosaltres, nosaltres com a districte ja us anirem traslladant tot aquest
procés, quan comença, quan segueix, perquè pugueu dir la vostra. No? La idea és que aquest equipament, tot i ser de ciutat, com que està ubicat a la Clota, doni també un retorn al barri que, on està, que no sigui una illa, diguem, de la ciutat aquí al mig, sinó que pugui tenir aquest retorn amb el barri. I després el tema del pla d'actuació municipal i el pla d'actuació de districte, com sabeu, a cada inici de mandat es fa un procés participatiu en el que es treballa el quin ha de ser el full de ruta, no? Els objectius de l'Ajuntament durant aquell mandat. Si us recordeu, just fa un any més o menys, quan vam fer el primer Consell de Barri del mandat, vam fer una recollida de propostes i coses que havien de passar a la Clota per aquest mandat. Tot allò es va recollir amb l'eina de Decidim Barcelona, que era la web on es feia també el procés de participació digital. Es van fer diversos centenars de cites presencials per treballar temes de manera monogràfica, per recollir propostes en matèria de mobilitat, en matèria del pla d'equipaments del districte, en matèria d'habitatge, amb tot un seguit de temes. Tot allò es va recollir i des de l'equip de govern es va fer el filtre, diguem, de veure què quedava incorporat de tota aquesta participació ciutadana que hi havia hagut, que estàvem al voltant doncs, a 1.000 propostes, diguem, què es podia incorporar i què no. Això al juliol es va fer un retorn a la ciutadania que havia fet propostes mitjançant l'eina informàtica del Decidim Barcelona i es va presentar un primer document, la proposta del govern del pla d'actuació municipal i del pla d'actuació de districte. Fa un mes o una cosa així, fa unes setmanes, es va iniciar la tramitació del pla d'actuació de la ciutat. Com sabeu, i si no ho sabeu us ho explico, els plans d'actuació del districte són una mica, en matèria de tramitació, són un annex, diguem, del pla de ciutat, és a dir, el pla d'actuació municipal és el de la ciutat i el pla d'actuació del districte és un document que va absolutament en consonància amb el de ciutat. Aleshores, es va iniciar la tramitació, no va reunir prou suports dels 7 grups municipals que hi ha a l'Ajuntament de Barcelona, i per tant no es va iniciar aquesta tramitació. La idea és que en el proper plenari del districte es presentarà aquest document d'objectius, les línies d'actuació del districte de cara a aquest mandat. Fruit, diguem, no? Fruit de les propostes que hi havia de l'equip de govern i fruit també de la participació ciutadana. Doncs ara anem a aquests tres punts monogràfics que us comentava. Vale? El primer és la nova definició i el calendari del projecte d'arranjament de la Clota Conservació. Com sabeu, ja fa temps que s'està treballant en aquesta planificació. Durant l'anterior mandat doncs, es va portar a terme una planificació que va ser, doncs, diguem, que va tenir un cert rebuig per part dels veïns en la seva, diguem, amb la seva concreció i en la seva aplicació, però no en el seu objecte, no? O sigui, els veïns sí que reconeixien que aquest arranjament s'havia de produir, no? Però que la planificació que s'havia fet a l'anterior mandat doncs no responia a les necessitats del barri. Amb aquesta idea vam començar a treballar al principi del mandat, no? Diguem, recuperant el projecte anterior, però adaptant-lo, diguem, doncs millor el que eren les necessitats del barri i una mica què és el que necessita la Clota a nivell d'arranjament de carrers, a nivell d'urbanització, no? Doncs una mica tota la part d'espai públic, no? Doncs això es va començar a treballar des del principi del mandat, com deia, i es van fer doncs diferents línies de treball i diferents propostes, no? Ara, doncs, darrerament, bueno, sí que aquí van sortir, diguem, totes les propostes d'urbanització de diferents carrers, que ja, doncs, diguem, era una cosa ja molt executiva, no? Ja anaven a començar o diguem, estaven llestos per poder començar i la idea, no, és que també amb diàleg, no, amb l'associació de veïns i amb les entitats de l'entorn, una mica que parem màquines, no? I que puguem doncs, entre tots veure una mica
com fem aquest procés d'urbanització, no? Com tenim una mica una visió global d'aquests carrers que s'arranjaran, no? I com els mirem en la globalitat del barri, no? Perquè diguem, no és que hi hagi un desacord, no, en els projectes d'arranjament, sinó que necessitem mirar-nos-els una mica amb una òptica de conjunt de tot el barri, no? I una mica en aquest, diguem, és aquest el moment en el que estem, no? Amb aquests projectes llestos per treballar-se, no? I que puguem fer aquesta visió de conjunt. Jo llavors sí que demanaria a l'Àngels, no? que ens expliqui una mica quina és la visió del barri en aquest sentit i com ens hi posarem a treballar, doncs, en els propers mesos. Bé, això de projecte d'arranjament de la clota, en principi es va limitar a repescar el projecte d'urbanització que se'ns havia presentat al mandat anterior dels carrers de la part de dalt de la clota, és a dir, Amor, Capcir, Puríssima, Passatge Sant Jaume i Passatge Feliu. A nosaltres en principi no estem evidentment en contra de que s'arregli i es desenvolupi aquest projecte d'urbanització. El que va passar és que amb la no aprovació del PAM ni del PAT, vam considerar que fer tota la inversió que podia estar destinada al nostre barri en aquells carrers potser no era just o potser no era realment el que necessitàvem. El projecte que se'ns va presentar ens podia semblar prou bonic, l'únic que no contemplava problemes que creava, com era. Actualment molts veïns de la clota estan aparcant al carrer davant de casa seva. Pues no contemplaven a veure on havien de posar aquests aparcaments. Vull dir, a les cases de la clota n'hi ha moltes que no tenen aparcament perquè tenen una tipologia antiga que no estava previst l'aparcament. Llavors el projecte aquest d'urbanització per cap lloc ens ensenyava on els veïns podien deixar el seu cotxe. El nostre barri, jo considero que el nostre barri és un tema important, el tema del cotxe, perquè estem desprovistos o desproveïts de qualsevol equipament, ni botiga, ni res de res, i per tant és molt fàcil que necessitem el cotxe per poder-nos moure. Un altre dels temes que veiem que també té una certa importància o més que acabar d'arreglar els carrers és que hi ha carrers que encara avui dia encara no tenen clavegueres. Per tant, pensàvem que si la inversió municipal es limitava amb el pressupost que era per fer el projecte d'urbanització, pues no n'hi havia prou. I per tant, no estàvem en principi massa d'acord en executar aquest projecte d'urbanització deixant de banda les necessitats reals que tenim al barri. I llavors va ser que ho vam posar sobre la taula, vam dir no és que estiguem en contra del projecte d'urbanització, la clota necessitem millorar carrers, però necessitem que es faci d'una manera global, no només parcial, sinó que la clota som tots i per tant hem de fer un pla unitari. I per tant demanàvem en principi, primer, un pla de mobilitat. El pla de mobilitat és per saber quin tipus de carrers volem al nostre barri. Si volem una illa peatonal, si volem uns carrers on la circulació sigui controlada o de baixa intensitat, o al contrari volem uns carrers que siguin perquè la gent pugui passar lliurement i a la velocitat que li doni la gana. Penso que hem de primer començar per aquí, per veure què volem els veïns de la clota, quin tipus de carrers volem. Després mirar de donar serveis a tots els carrers que actualment no n'hi ha. Hi ha un carrer que jo penso que és vergonyós, que estem al segle XXI, i si té clavegueres és perquè se la van fer els veïns. Estic parlant del carrer Bargança. El carrer Bargança, vale, és un carrer que no hi entren cotxes, per dimensions no poden entrar, però és que de la mateixa manera que no entren cotxes, és que quasi no t'hi pots passejar, perquè està sense pavimentar, sense compactar. M'explicaven alguns veïns, diu que si entra una maquinària, jo què sé, una petita maquinària s'enfonsa al carrer. Clar, dius, home, pues no, en aquell carrer hi està visquent gent i per tant necessitem uns carrers en condicions.
L'altre tema, per exemple, és el carrer Alarcón. El carrer Alarcón, de la manera que està ara, tampoc crec que puguem continuar tinguent-lo com el tenim. El carrer Alarcón necessita una bona neteja i un bon canvi d'imatge. I lligat al carrer Alarcón, el passatge Feliu, la part de baix. Hi ha moltes vegades que bueno, els veïns s'han acostumat a aparcar. Hi ha com si diguéssim dues places d'aparcament que no molesten a ningú. A la que hi posen tres cotxes tenim el problema de que el serveix una ambulància no pot fer el seu servei. Per tant, hem de regular aquests aparcaments. Al carrer Alarcón pensem nosaltres que amb un altre tipus d'imatge o d'urbanització podria absorbir places d'aparcament pels veïns. En principi, quan parlem d'aparcaments, tant a dalt com a baix, en principi són reservats pels veïns, perquè són els que estan allà al costat. Doncs això els hi vam plantejar a l'Ajuntament, al districte, els hi vam dir, mira, és que nosaltres pensem que primer són necessaris altres coses. Ara els carrers aquests que ens proposeu vosaltres tenen clavegueres, hi ha hagut un asfaltat i han quedat més o menys passables. Que sí, que s'han d'acabar d'arreglar, que hi ha voreres que estan trencades, que hi ha voreres que són perilloses, sí, en som conscients. Però pensem que s'han de solucionar els problemes en conjunt. Si traiem els cotxes del carrer Puríssima, on els posem? Els que són de la Clota. Els que no són de la Clota, sentint-ho molt, doncs hauran de mudar-se. Però ja que la tendència és aquesta, de que el cotxe sigui l'element menys present dintre el paisatge urbà, doncs almenys els de la Clota que tinguem la possibilitat de no haver-nos-la, no sé, és que no sé què n'hauríem de fer. I llavors vam demanar al districte, vam demanar que a veure si aquestes demandes que fem nosaltres, com és el pla de mobilitat, la senyalització d'unes certes àrees d'aparcament i el carrer Bragança, a veure què suposava amb pressupost i què és el que ens impedia fer d'aquest pressupost que en principi teníem destinat per fer el projecte d'urbanització de la part de dalt de la Clota. Pensava que avui ens tornaríeu la contesta, no sé si us ho heu estudiat o no, però poso aquí damunt la taula, no perquè no en tenim, però ho poso perquè ens torneu la contesta. No? A veure si, repeteixo, a la Clota necessitem molta inversió. Necessitem actualitzar tot el que són els carrers. I per tant, a veure si aquest pla de mobilitat es fa sense cost afegit i l'arranjament del carrer Bragança el podem incloure dins el projecte d'urbanització i les bosses d'aparcament per residents també podem incloure en aquest pressupost que tenim, almenys que ens vau prometre que faríeu d'inversió a la Clota. Bàsicament penso jo que són aquests els temes que ens corren més pressa. Després, és que si solucionem el tema de mobilitat, si ens posem tots d'acord i diem volem la Clota d'aquesta manera, és que tot vindrà rodat després. Després no hi haurà cap tipus d'entrebanc de dir és que aquí és diferent de l'altre cantó. I això ara que dic del diferent. La Clota som la part de conservació i la part de reordenació. Per tant, l'urbanització dels carrers de la Clota ha de ser, si no quasi iguala. Perquè la Clota som tots i si comencem a fer carrers diferents en un cantó i l'altre del camí de Sant Genís, ja estem dividint la Clota i això no ens ho podem permetre. No sé, aquesta és el que la Junta de l'Associació doncs, hem plantejat al districte. Suposo que recollim el parer de la majoria del barri. Si hi ha algú que pensa diferent, doncs és el moment d'exposar-ho. Bé, només per complementar una miqueta el que ens deia l'Àngels, que bueno, és el relat exactament dels fets com van anar passant, no? I el que deia també Mercedes. L'Ajuntament, l'administració, havien preparat aquesta
reforma del projecte que no agradava tant i es va presentar pràcticament ja a punt de poder passar el tram final per passar a la seva següent execució. Però les raons i el plantejament que se'ns va fer tant a la comissió de seguiment del barri com abans en una conversa amb l'associació de veïns era estem fent les coses bé, no creiem que en comptes d'actuar en 3, 4, 5 carrers hem de tenir primer la visió global i jo crec que en vam ser molt conscients de que aquest era el repte i aquest era el treball que havíem de fer realment. I per tant, jo crec que ja vam recollir el guant llavors, ja vam dir també a la comissió de seguiment que és aquest l'espai on hem de començar a treballar i de manera bastant immediata per començar a definir tot això que deia l'Àngels, com ens movem a la clota, quin ús han de tenir els carrers, on s'ha de poder aparcar, on tenim espais d'estada i per tant, un cop tinguem aquest treball que òbviament ha d'anar lligat a la definició de la clota com un sol barri entre les dues parts, amb un parc al mig, i tot això ho hem de posar sobre la taula i hem de començar a treballar-ho. Ja vam parlar a la comissió de seguiment que és en aquell àmbit, o sigui, en la taula de treball de la pròpia comissió oberta sempre a tothom que vulgui treballar aquest aspecte, doncs posant-se ja en mans al plànol, al planell, i començar a treballar i veure ràpidament com podem, on tenim les prioritats d'inversió a la clota perquè aquesta inversió no se'ns escapi massa en el temps, perquè entenem tots que això que estava previst no ho farem i per tant tot anirà una miqueta més tard, però bueno, si és aquest si això ho pot assumir el barri també, jo crec que és un repte compartit el poder treballar-ho bé. Si us sembla, feta l'exposició una mica inicial del perquè d'aquest punt a l'ordre del dia, obriríem un torn i com que a més el segon punt, que era aquest del projecte de reurbanització, i el tercer, que era el tema dels aparcaments, si us sembla el tractem junt, perquè de fet, com deia l'Àngels, van absolutament relacionats al perquè estem debatent una cosa és conseqüència de l'altra. Per tant, si us sembla, obrim un torn i per parlar de les dues coses que de fet gairebé són una sola. Ningú té res a dir, home. Ah, vale. Aixequeu la mà si de cas i anirem passant el micròfon. Jordi. Jordi, qui més? Ningú més? Bueno, ara obrim la llauna i... Bueno, jo he portat aquí la instància que l'Associació de Veïns va presentar el dia, em sembla, 4 d'abril d'aquest any. Val? Estem a novembre i de moment sembla que tot el que es va dir aquí no s'ha fet res. Llavors, aviam si en la pròxima reunió que ens tornem a veure, aviam si de tot això ja s'ha executat alguna cosa. Bueno, això en primer lloc. Després, sobre el tema dels aparcaments, això és una cosa que ha anat sortint en les reunions que han anat fent els veïns. Aviam, hi ha la necessitat de més places d'aparcament. No ho dic tant pels veïns del barri, sinó per el que és l'entorn. Hi ha molta gent que ve de fora, aparquen aquí, per diverses raons. Hi ha gent que va al mercat, hi ha gent que és d'aquí al Carmel, que aviam, ja sé que nosaltres podem particularitzar el nostre barri i fer-lo nostre amb els aparcaments, però també s'ha de tenir en compte que aquesta gent del Carmel no tenen on anar a aparcar, hi ha gent que té cotxes i no tenen espai, perquè tots els edificis aquests es van fer en una època en què no es feien pàrquings, no tenen garatge. Els edificis nous actuals sí que en tenen, però el 95% dels habitatges d'aquí del Carmel no tenen aparcament. I llavors aquesta gent baixa per cap per aquí. No? I llavors, bueno, jo quan passo per Vidal i Barraquer, veig un carrer ample com el Passeig de Gràcia, que està buit, hi passem tres cotxes quan hi passem, amb un carril bicicleta que només hi passen bicicletes el diumenge, aquesta setmana no se'n veu ni una, i molt d'espai, i dius, home, potser aquí podríem fer una filera d'aparcaments, no? I, bueno, i la gent, sigui del Vall d'Hebron o sigui el Carmel, doncs potser podria aprofitar-ho. No? I això no vol dir treure el carril bicicleta, perquè el carril bicicleta es pot fer al costat del carril d'aparcament, sense cap problema, hi ha espai de sobres en aquest carrer. No? Bueno, això és un dels exemples. No? Però després també hi ha altres coses. El passatge Feliu, el camí de Sant Genís no té vorera. Aviam, l'última vorera que es va fer la va fer el meu pare. I el meu pare ja fa molts anys que es va morir. Val? I en 30 o 40 anys l'Ajuntament ha estat capaç de fer-hi una vorera allà. Val?
el meu germà deia, home, potser la faré jo. Li vaig dir, no la facis, l'ha de fer l'Ajuntament, la vorera, és responsabilitat d'Ajuntament. Llavors, bueno, molts de plans, però després la realitat és que no es fa el que s'ha de fer. O sigui, no es fa les obligacions que té l'Ajuntament d'urbanització. Ja no dic perquè hi hagi un pla d'urbanització, no, el que és normal, el que és fer una vorera en un carrer, que això es fa a tots els carrers de Barcelona, a tots menys aquí, la Clota. La Clota, malauradament, la sensació que tenim els veïns, jo crec que això és una sensació compartida, és que és un barri abandonat. O sigui, aquí no s'inverteixen diners, els diners van a parar a altres barris o a altres grans obres de Barcelona. I llavors aquí no es fa el que s'ha de fer. I respecte, bueno, no sé legalment com va la cosa, però jo crec que el pla de reordenació de la Clota, reordenació, aquest pla no s'ha canviat, perquè aquest pla es va aprovar definitivament. En tot cas estem parlant del pla d'urbanització i en tot cas de petits canvis en el pla d'urbanització, si és que hi ha algun canvi, perquè aviam, el pla d'urbanització es pot fer igual, sense aparcaments o amb aparcaments, et serveix el mateix pla, no cal que, en tot cas l'execució que dius, bueno, doncs aquí posem ratlles o aquí no les posem, però em sembla que el pla d'urbanització no contempla això, contempla el pla dels carrers, si s'han de fer voreres, en fi, una sèrie de coses més generals. Per tant, aviam, no diguem, és que estem arreglant el pla de reordenació, jo crec que això no és veritat, el pla de reordenació no canviarà, ja fa temps que es va aprovar. Val? Bueno, no sé, si van sortint coses, doncs ja en tot cas tornaria a intervenir. No, jo molt ràpid, com estic d'acord amb el que planteja l'Àngels, perquè com a membre de la Junta ja ho hem estat discutint, jo el que sí que posaria ja és fil a l'agulla, o sigui, d'aquí avui tindria que sortir una reunió per començar a definir tot això, associació, ajuntament, grups municipals, veïns de manera individual, ja convocar una reunió avui per veure com ja ens posem les piles i com ja anem redefinint tot això que se'ns està plantejant. Llavors jo crec que és un imprescindible perquè si al mes de febrer podem presentar una proposta ja més o menys tancada, pues, el 2017 ja podrem començar a fer obres i el 2018 ja podrem acabar de fer obres. Llavors jo crec que és el que hem de fer ara ja, posar el full a l'agulla, el fil a l'agulla i convocar una reunió i a partir d'aquí ja posar-nos. Primer, no patiu perquè els diners destinats a urbanització a la Clota es quedaran a la Clota, encara que aturem això una miqueta. Vull dir, si hi hagués hagut el risc de que aturar aquesta operació ens feia perdre aquests diners, doncs ja us ho haguéssim plantejat que no era viable. Vull dir, però com que podem fer aquest exercici de parar i fer aquesta reflexió general, doncs aquests diners seran pel barri i bueno, i decidirem una mica com gastar-los de la millor manera possible. Jo puc pensar que abans, no, doncs aquest era un barri abandonat, per nosaltres no ho és. I precisament per això, doncs vam agafar de seguida que vam arribar, doncs els dos plans que estan sobre la taula ja fa tant de temps, el de reordenació i el de conservació, no? I vam començar pel de conservació a posar fil a l'agulla i a fer ràpidament, no? Doncs aquestes urbanitzacions que no són res més que la Clota, vull dir, no són res més que això que vostè comentava, posar voreres on no n'hi ha, posar clavegueres on no n'hi ha i fer una urbanització normal i corrent a carrers que ara no ho són. No? I això era una urgència. I per això precisament doncs, ens hi vam posar ràpid. Que el fet de posar ràpid, de posar-nos-hi ràpid, doncs, ara diem, ei, millor parem i mirem la visió de conjunt, doncs és compatible. És compatible, no? Doncs jo totalment d'acord amb el que deia el Jordi, o sigui, els plans, no, d'urbanització ja estan fets pràcticament, no, per fer-se executius, no passa res per aturar-los una mica, aquests diners no es perden i el que fem, no, doncs posem una reunió amb vosaltres per veure com això, doncs es pot mirar una mica més en conjunt i com podem posar aquests diners
d'una manera que, bueno, que tots ens hi sentim més a gust, no? Jo desconec ara mateix, no, si podem treure diners d'aquí per fer el carrer Bragança, no? Què es queda sense fer si fem el carrer Bragança? O què es queda sense un pla de mobilitat? No val molts diners. Això sí. Això ho podem, això es pot encarregar, no? I no costa molts diners. La urbanització de Bragança ja és una altra història, però bueno, mentre estiguem tots còmodes amb quina és l'actuació, doncs jo crec que aquest és l'objectiu, i sobretot que els diners que tenim per gastar en aquí aquest mandat a la Clota, doncs no es perdin i que els puguem gastar traient-li el més suc possible, no? Perquè això doncs rendeixi i tinguem uns carrers com cal. No sé si algú vol afegir alguna coseta. Sobre el que dèiem de la propera reunió, el que vam dir en el marc de la comissió de seguiment, immediatament calendaritzar ja una propera reunió d'aquesta comissió de seguiment amb tots els veïns i veïnes que també hi vulgueu participar i no sigueu membres d'aquesta comissió, doncs també ara a l'acabar la reunió li dieu a la tècnica de barri qui sou per poder-vos convocar també i començar a definir doncs aquest pla de mobilitat i aquestes prioritats, per tant, recollir de nou aquest guant i posar-nos a mans a l'obra. Ara el gerent ens recordava, no, que els diners aproximadament per això és 1.200.000 euros. No? Doncs mirem com... Sí? Ah, dos? Vale, perdoneu. No tenim totes les xifres al cap, disculpeu. Per si estava atent. Sí. No, doncs això, aquests 2 milions d'euros, no? A veure, doncs fins a on els estirem i per a quant nos da, vale? Doncs, si us sembla, passem al següent punt, Doncs, bueno, aquí els veïns ens volien plantejar tota la qüestió de les cases ocupades que hi ha al barri, que sí que és cert, no? Que respecte de la població de la Clota, doncs el percentatge no és petit, no? I bueno, doncs és una qüestió, més són ocupacions de diferent naturalesa, no? No són les mateixes unes i altres, i bueno, doncs és una realitat que cal gestionar. Llavors, Àngels, si ens comentes. Bàsicament és el fet aquest de que es van fent ocupacions, ara pujant pel camí de Sant Genís, un altre que ja s'han posat porta i tot, dius, si, que en principi no molesten, no molesten, però donen una imatge que no volem al barri, perquè dona una imatge com de degradat, de que aquí s'hi val tot. És igual que vingui amb rulot o vingui a peu, però jo m'instal·lo, faig servir la font per la meva higiene personal, vull dir, no, aquí hi ha un mínim de convivència i per tant això no crec que sigui correcte. No? I qui diu això, doncs, tot el que després jo penso que també després s'afegeix al problema de que quan es vol fer alguna actuació sobre els llocs on s'hi posen aquesta gent, doncs es complica tot. No sé, aquí al barranc aquest de Can Gasparó, vull dir, ja està ple de gent ara ja. I dius, vale, i això, qui és el propietari? Qui ha estat el que no ha vigilat o ha preservat la seva propietat? Perquè clar, diu, la gent, els llocs on s'hi viu, la gent més o menys ho té en condicions. Quan les coses estan abandonades, la imatge és nefasta, penso jo. Els veïns de la Clota demanen, doncs, un control i que no sé, que dius, aquí en principi volem la convivència i són tots benvinguts. Sempre i quan es moguin amb un cert, pues,
no sé com dir-te, pues de cara a la convivència amb els veïns no suposi per ningú un greuge. I llavors demanem al districte a veure quines mesures prendran o poden prendre de cara a que això no vingui a més. I ja et dic, i de moment, en principi, puntualment sí que hi ha hagut alguna molèstia, però en general, però és que aviat seran més els de fora que els de dins. I llavors dius, tot s'hi val, deixem de pagar impostos, ens connectem tots a la llum i no paguem les companyies, què passarà? Aquesta, no sé, ja parlaran els veïns. Vale. Doncs gràcies, Àngels. Obrim un torn específicament per aquest tema, vale? per les ocupacions d'habitatges. Qui vulgui parlar, aixequeu la mà. Nom? Vinga. Antonio, aquí també. Toni. Jordi. No, Ramon. Ramon. Qui més? Tenim tres paraules. Vale? Vale, vale. Doncs ja està. Comencem per l'Antonio. Bona nit a tothom. Jo normalment el que penso és el que dic i sempre ho he dit. No me n'he amagat de res, eh? Jo, a mi em van venir, és el primer que vull comentar, em va venir un senyor, en Jaume Rossell, catedràtic. Em va venir a portar un tom que em feia molts i me'ls anava portant a poc a poc per deixar-los a les llibreries. Això volia dir, que m'ho va dir, va venir a casa meva, el meu sogre, si, o que en Pau descansi, portava aquí a la Casa Caritat a Horta, va voler saber en fotografies, li vaig dir tot el que hi havia, i és Jaume Rossell, catedràtic, i em va dir quatre, em va donar uns folios de que a Catalunya obrirem les portes amb aquests senyors que venen quan i estan a Europa, se les han de repartir. I si ho han de repartir, aquí va venir una senyora que està al Palau Boet, que venia amb una força bastant bona. Jo li vaig dir, perquè jo ja sabia això, jo ja vaig dir que des d'aquí als Llumins fins a baix hi havia per fer dues cases de caritat. I em deia per què? Diu perquè és forestal, a dreta i a esquerra, i allà es pot plantar llegums perquè hi ha planters i ho poden fer. Per tant, jo voldria, no és que voldria, és que m'hi vaig fer. Gràcies a Déu, totes les coses que he fet han sigut recompensades per mi a Catalunya, i sóc andalús. Vaig venir del Marien sense saber el català. Amb el senyor Serra, la Montserratina, i també que estem aquí. Perdona, un moment. Ara bé, aquí hi ha un fallo bastant gran. S'han asfaltat els carrers bastant bé, les coses com siguin. Ella ho ha fet molt bé, bastant bé. Ara, hi ha un sot allà pujant, diguéssim,
fins al final, que aquell sot s'ha de redonar, s'ha de desplaçar i posar-lo no així com està en bàngol. Ha de ser un moment, un moment, un moment. És que... No, no, és que va caure un cotxe, eh? Va caure un cotxe a baix. És que si hem d'acollir gent, altres ciutadans i ciutadanes que ens vinguin de fora, aquí a la Clota n'hi ha espai. Això és el que ens ha vingut a dir i crec que és un missatge que... Escolta'm, ahí se queda, eh? Toni. Bé, molt bona tarda. Bueno, jo visc en una d'aquestes cases ocupes que hi ha en el barri. Bé, entenc que a nivell d'imatge o que sé jo, no sé, pugui ser molest o que sé jo. Però bueno, la nostra intenció en principi òbviament no és molestar, al contrari, primer és un projecte de vida i és un projecte de comunitat i un projecte també d'obrir-nos al barri, tot i que potser no hem fet encara com un pas gran per obrir-nos, sí que aquest any estem començant a intentar de fer aquesta obertura més cap al barri, no? També demano disculpes si bé que hem fet, perquè fem som una comunitat que som del circ i de tant en tant fem algunes festes, cabarets, que no són festes per fer festes perquè sí, sinó que són per extreure'n diners, per fer projectes de circ arreu, a l'estranger, aquí també, saps? I per tot arreu, no? També dintre del que és el món del circ i altres històries artístiques, no? Llavors demano disculpes si algun cop entenc que hem molestat, i segur que sí, en sóc conscient, però realment estem parlant dintre del que som la nostra casa i sí que ho estem intentant regular tot això perquè al final tampoc volem ser, no volem molestar, no? De fet volem conviure bé amb el barri i de fet estem aquí una mica perquè ens volem integrar amb el barri i com que sembla que les ocupes que vulguem estar així, no? Ui, no, el barri no, que sé, no? Que sí que som alternatius tot el que vulguis en certs aspectes, però sí que volem també donar un servei al barri, no? De fet, tenim diversos projectes que si voleu ens podem estendre en un altre moment i si nosaltres que volem ara anar venint més a les reunions de barri, doncs us anirem explicant. També comentar-vos que si hi hagués qualsevol problema, almenys a casa nostra, que és la casa que hi ha a dalt del carrer Alarcón, que li diem la Conejera, suposo que ja tothom coneixeu d'alguna manera, doncs sí que ens agradaria que poguéssim parlar directament, no ho sé, saps? Que sí, que som persones normals i corrents, ni som uns yonquis, ni som uns ogros, ni som, què sé, no? Som persones, som famílies, tenim fills també, vull dir, vivim en una comunitat, què sé, que tindrem les nostres coses, tindrem les nostres diferències amb altres maneres de viure, però bueno, que no estem tancats a res, al contrari, creiem i lluitem perquè hi hagi aquesta també convivència i entesa, no? sense problemes, no ho sé, com dir-ho una mica, no? Així que, no ho sé, sobretot això, disculpar-nos si hem fet soroll i aquestes coses que ho hem fet, i això, i intentar això, tenir una entesa amb el barri que de veritat que nosaltres estem
amb ganes de que així sigui. Ja està. Sí, bueno, jo dins del que és el fenomen ocupa, el que representa, no entraré, perquè això és un problema dels propietaris. Vale? Vull dir, el primer que t'has d'entendre és amb el propietari d'aquella finca, que no sé qui és, perquè jo d'aquí al barri quasi no conec molt poc. Jo només quan passo pel carrer, si veig un lloc que hi ha gent, doncs dic, mira, doncs aquí hi ha un ocupes, però no sé ni qui són ni res. No? Però bueno, en tot cas, potser jo crec que els veïns sí que us demanaríem algunes coses, que són, primer, ser nets, vull dir que no s'ompli tot de merda, perquè a vegades hi ha gent que té tendència a fer-ho, i llavors això repercuteix en els veïns de l'entorn. En segon lloc, jo també us demanaria, que no sé si és o no ho és, perquè jo no ho he vist, però que no se us acudeixi plantar plantes estupefaents, em refereixo per exemple a marihuana, això també jo crec que tinc dret a exigir-ho, i bueno, pel demés, doncs, escolta, amb el propietari ja us arreglareu. El que passa que hi ha diferents tipus de propietats. Tu potser estàs amb un habitatge que és d'un propietari petit, però tenim també el problema d'aquestes immobiliàries que van comprar aquests terrenys, que els van comprar per fer el gran negoci d'edificar i no sé què, i ara resulta que no hi ha negoci i no volen edificar. I és clar, aquests terrenys han quedat com mig abandonats perquè la gent que hi vivia va marxar, que s'hi podia haver quedat fins que construïssin, però van voler marxar i llavors l'Ajuntament va enrunar, va quedar allò, bueno, i ara està com està, que està entrant gent i allò, bueno, però està en unes condicions. Clar, també l'altra cosa és, molt bé, busquem un lloc per viure perquè no tenim un lloc per viure, vale? Perquè el lloc per viure ha d'estar en condicions. Hi ha gent que està vivint en rulots. Per exemple, hi ha un senyor que no es ocupa, però que ha portat el rulot i la té a l'aparcament. Esclar, aviam, tu pots posar una rulota en un aparcament, no? Això no és ocupar cap finca perquè els aparcaments són públics, no? Però aquell senyor viu allà i esclar, el que és l'aigua doncs, ha d'anar a la font, tal. Vaja, jo crec que les condicions de vida que té no són gaire bones. No sé el bé que estan les rulots per dins, però jo crec que aquell senyor no. Llavors, si realment tenim un problema d'habitatge aquí en el barri, que hi ha gent que no té habitatge, hi ha una possible solució, fàcil, que la podeu posar vosaltres. Teniu pisos del Padronat Municipal d'Habitatges aquí al costat. Podríeu concedir algun d'aquests habitatges a aquesta gent que no té habitatge, que és, diríem, en teoria, la gent que justificadament pot demanar aquest tipus d'habitatges. Llavors, bueno, aquest problema pot tenir solució, no? I llavors ja dic, jo el tema aquest en el barri no el conec bé, perquè estic a la part de baix, visc a la part de baix, els veïns que viuen a la part de dalt el coneixen més bé, però sí que està donant lloc, almenys a la part d'allà on havia d'haver-hi el parc de la Clota, allà han entrat i bueno, sembla que s'està començant un pollo de merda i en fi, bastant una mica penós. Això va lligat també a que si aquest parc estigués urbanitzat i estigués fet el parc en condicions que ja fa temps que hauria d'estar fet, doncs no tindríem aquest problema. Aquest problema no hi seria. Jo vaig proposar en una reunió de veïns que aviam, si ara no tenim calés per fer el parc ben fet, ostres, almenys hi podem posar un parell d'arbres, tirar grava, fer un parell de camins i ja està, que això tampoc no costa tants de quartos, i almenys que sigui d'utilització per la gent del barri i gent que vulgui venir de fora, no? Que s'hi pugui passejar, perquè clar, ara no entres allà perquè allò és una propietat privada i està tancat, però els ocupes sí que hi han entrat. O sigui, els veïns no hi entrem i els ocupes sí. Home, si ho hem de fer-ho servir tots, doncs fem el parc i entrem-hi tots, no? I entrem-hi, doncs, qui hagi d'anar a fer pixar el gos, que vagi a fer pixar el gos al parc. I els altres doncs, anirem a passejar els nanos petits, no? I que puguem fer-ho servir tots els veïns del barri. De fet, en el pla ja està previst que allò ha de ser un parc. Per tant, avui o demà s'haurà d'arranjar, o demà passat. Potser que ho fem avui i comencem a fer-ne ús, no? Hola, bona tarda. Jo em dic Rafael. A veure, jo volia parlar sobre el tema dels ocupes. Primer distingir que hi ha diverses tipologies d'ocupa. Hi ha qui es ocupa perquè l'han desnonat d'un puesto, no té diners, ha de posar patada a la porta, entrar dins del pis i posar-se a viure. Hi ha qui es ocupa per filosofia, que em sembla que és l'altra. És una filosofia que, per exemple, jo no comparteixo. Si tothom fem el mateix, escolti, jo deixo de pagar impostos, deixo de pagar tot, em quedo a casa meva i anem vivint la mar de bé. Perquè al final és això. Aquí vosaltres teniu una sèrie de caravanes i autocaravanes allà dintre. Jo sé que aquí, per tenir aparcades en temps d'estiu dues caravanes, va venir la Guàrdia Urbana a dir-los que allò no podia ser.
perquè dues caravanes ja tenien que tenir una reunió en les condicions, desaigues, tomes de corrent, tomes d'aigua, no més. Escolti, aquí dalt n'heu lligat a tenir hasta 18 entre caravanes i autocaravanes. Llavors jo no sé fins a quin punt la norma fa excepcions quan vol. Després hi ha tipologies diferents d'ocupes. Els que estan a Riera de Marcelí, escolta'm, a veure, aquella gent també, al principi o tot obert, tot, ja han tancat, han posat un cadenat, la porta tancada, tot blindat. El dia que això s'hagi d'executar, l'operació que sigui allà, aquesta gent no tindran uns drets adquirits i llavors tindran problemes a l'hora de treure'ls. El mateix que està passant aquí en el torrent aquest, cada vegada n'hi ha més. Vull dir, no queda un pam d'aquest torrent que estigui buit ja. Ja s'hi posen portes, s'hi posen valles, s'hi posen filats, ho fan tot. O sigui, ja s'han posat la porta amb el cadenat, ja és propietat privada. Una pobretat que forma part de la Junta de Compensació amb els problemes que pugui tenir d'insolvència el propietari o el que sigui, però forma part de la Junta de Compensació de tot l'àmbit, aquests senyors s'estan posant portes i cadenats a la porta. Jo no acabo de veure clar. Els del carrer Alarcón, el mateix. A veure, allò ha d'anar a terra algun dia. Aquesta gent estan vivint a dins, estan adquirint uns drets, tindran uns drets adquirits. Per què ho deixem que facin això? Si aquella casa ha d'anar a terra, per què no la tirem a terra i deixem el solar net? El que deia aquest senyor, les cases d'aquí a Cala Iglesias, a veure, se'n van anar per voluntat, se'n van anar per voluntat i mig pressionats, perquè l'administració també pressionava la seva manera perquè anessin marxant. La solució que van tenir quina és? Enderrocar-ho o mig enderrocar-ho i deixar-ho allà abandonat com està ara. Conclusió, ja s'hi han posat els ocupes, ja s'han fet la seva propietat perquè han posat la tanca i han posat el carenat. No sé, només volia dir això. Vull dir, és una filosofia que jo no acabo d'entendre. Bueno, sobre todo decir, bueno, el tema de filosofía de ocupa y tal, es normal que hayan diferentes opiniones, igual que en la mayoría de cosas. Sí, es por convicción, ¿no? Tenemos pero yo no creo que sea el espacio este de hablar quién tiene razón, quién no. Son argumentos bastante extensos, ¿no? Que justamente lo bonito de estos espacios, por eso estamos aquí, es para discutir y abrir espacios dentro del barrio para poder hablar, para poder comunicar nuestra filosofía, nuestro posicionamiento y escuchar el vuestro. Y sobre todo eso, lo importante de esto es, pues eso, ¿no? Podemos hablar un tema de discusión sobre la ocupación, no creo que sea el sitio, unos estarán de acuerdo, otros no, pero sobre todo nuestro interés de estar aquí era, pues eso, abrirnos al barrio, conocer vuestras opiniones, a ver qué podemos aprender, cómo podemos mejorar nosotros en el tema de la convivencia. Y eso, esa es nuestra aportación. Nosotros hablamos de nuestra casa, supongo que hay unas bastantes más casas, ¿no? En nuestra casa no es aparte, nosotros convivimos de una manera, tenemos una filosofía, eso, tenemos un huerto, tenemos muchas cosas que poco a poco queremos ir abriendo al barrio. Y sobre todo es eso, ¿no? No entrar en el tema de la filosofía ocupa o no, porque es un tema que lleva ya muchos años y seguirá. Y bueno, eso no, a lo mejor no nos compete de hablar de esto ahora. Sobre todo la nuestra intención es eso, que hay voluntad de comunicación, queremos aprender, convivir mejor, y bueno, eso, poco a poco vamos abriendo al barrio, entrando en estos consejos, y sobre todo crear situaciones de comunicación, porque muchas veces es unos piensan que, otros que no. Por ejemplo, nosotros estamos dentro, hemos escuchado muchas veces barbaridades también desde fuera, que es normal, lo entiendo, ¿no? Porque se crea una distancia, una barrera que nos separa, pero bueno, nuestra intención es esa, sobre todo en el tema de comunicación, no tanto en llegar a una comunión filosófica sobre el tema, sino más bien eso, tema convivencia, cómo podemos mejorar todos. Y bueno, ya está. Hi ha algú més? Fem un últim torn allà darrere, aquí aixecaven la mà. Teresa, el nom, Encarna, i el Jordi. Ja ens anem animant. Ja està. Buenas tardes. A mi vuestra filosofía me parece genial, y como tú me hubieras dicho, Toni, me parece genial que te disculpes aquí diciendo que habéis hecho ruido,
evidentemente, que habéis hecho ruido, fiestas hasta las 4 de la mañana, pues bueno, igual si yo te pico a la puerta, no te pico de buenas. Si tú estuvieras en mi situación, te pasaría igual. Es así, ¿eh? Desde el lado de la fiesta se vive muy bien. Yo también he sido joven, me lo paso bien, me gusta salir. Bueno, pues entonces, cambiar vuestra filosofía en ese aspecto, ¿no? Porque no es la primera, ¿eh? La última fue la castañada, que eran las 4 de la mañana, y aún estabais, dale que te pego. Y yo vivo bastante retirado de vosotros. ¿Qué queréis que os diga? Las disculpas las podemos decir todos, ¿eh? Gracias, perdón, discúlpame, pero te voy, te empujo y te digo, uy, lo siento. Solamente era esto, ¿eh? Yo estoy con el mateix que ella, estoy con lo mismo que ella, pero yo te digo, vosotros decís espacio abierto, lo primero que habéis hecho es cerrar la valla, cuando el antiguo propietario que se murió lo tenía todo abierto, ¿vale? Que se veía lo que había dentro. Yo no sé qué coi manego adentro, no lo sé, no lo sé. Y esto, de cara al vecindario, no nos crea seguridad, no nos crea seguridad. Entonces, la media que hay en el barrio es de gente mayor y está un poquito acuyunida, ¿de acuerdo? O sea, luego son las fiestas y demás, el agua, lo que tú quieras. La casa que está a punto de caerse, no sé qué habéis hecho, supongo que la habéis reparado. Supongo, pero claro, como no se puede ver desde fuera, que antes se veía la grieta abierta desde la ventana, tampoco lo sabemos. ¿Hay niños? Muy bien. Esto supongo que sea el ayuntamiento, quien sea de menores, si se pueden estar viviendo allí. No lo sé, no lo sé. No entraré en estos detalles. Ni si son ocupas de una manera ni de otra, no lo sé. Nada más que es convivencia. Y pensar lo que hay de vecindad, ¿eh? Que vosotros sois una colla allá adentro, ¿vale? Sí. Yo no voy a entrar en el tema convivencia porque estoy un poquito apartado de vosotros, pero degrada el barrio, lo degradáis y mucho. Ha habido una familia en el barrio que por circunstancias familiares ha tenido que marchar del barrio y ha puesto su vivienda en alquiler. Las agencias han dicho que en este barrio, que podía ser un paraíso, no está valorado un piso, porque el entorno está muy mal. Yo me asomé y realmente tenéis una carpa en pésimas condiciones, se ve grandísima, y todo eso perjudica y devalúa las propiedades del barrio, nada más. A veure, sí, jo d'un parell de coses. Primer, agrair-vos que hàgiu vingut, el resta no han vingut, però això que deia l'Encarna, si mal no recordo, i va ser a la festa major de fa 2 anys, quan em sembla que va ser tu que vas venir a actuar, ja t'ho vaig dir, que el tema d'estar tot tancat creava una situació de què passa. No? Jo crec que si ets ocupa i de més, doncs és això, no? Filosofia més oberta, més àmplia, més de veure les coses. I llavors jo crec que el fet que heu tancat absolutament tot, doncs crea una mica això d'angoixa. No? I després hi ha el tema, sobretot, a veure, en aquest barri hi ha 3 fonts, hi ha 3 fonts, i jo crec que una està ocupada pels primers ocupes que van haver-hi al barri, que són el grup d'aquí dels gitanos, una altra que és vosaltres que ocupeu la font de baix del carrer Capcir, sí, és on aneu a buscar l'aigua i aquestes coses, sí, això, a sota del carrer Capcir, i l'altra font que l'estan ocupant els ocupes que hi ha al davant de la font mateix. No? Llavors, jo sobretot també és un tema de neteja. A veure, a mi, bueno, a veure, te'n vas a la platja i veus cosos i dius, bueno, vale, molt bé, poden ser més macos o més lletjos. Però clar, trobar-me en el meu barri que pues, la gent s'està banyant amb calçotets amb la font pública, pues, no m'agrada,
sento molt, no m'agrada, és algú que jo crec que, bueno, que igual que agafeu l'aigua per beure i de més, pues, seria curiós que agaféssiu l'aigua per dutxar-vos a casa vostra, cadascú, eh? Cadascú es dutxés a casa seva, no? O es rentés a casa seva, però no en un espai públic. No? Llavors, jo crec que aquestes coses són les coses que degraden el barri, que fan malbé el barri, la gent que, bueno, pues, els gossos estan molt lliures, i a mi em sembla molt bé que estiguin lliures, però després es tracta també de, i no sols els gossos vostres, sinó els gossos d'altres llocs, i curiosament, ja últimament ja no són gossos, eh? ja són persones, eh? amb dues potes, eh? Que es veu que com el barri, pues, està així, pues, bueno, pues ara van a cagar al carrer Capcir. Llavors, clar, totes aquestes coses són coses que en el barri és el que segurament no li agrada. El tema de l'ocupació serà un problema vostre amb el propietari, de l'altre amb el propietari. Però jo crec que és la utilització de l'espai públic que no quedi degradat. Llavors, intentem això, intentem una mica conviure tots, eh? I que aquestes coses intentin no passar. Jo crec que això ajudaria a que la gent del barri pogués passar tranquil·lament per allà, i abans veiem els conills corrent per allà i de més, però bueno, ara no veiem res, no? I a la millor ara veuríem criatures corrent per allà, la mar de maco, no? O a la millor els horts que esteu cultivant i de més. Però que es tracta una mica això, no? de que el moviment Ocupa també és un moviment obert, per tant, a mi el que sempre em sap greu és que el primer que es fa amb un moviment Ocupa és tancar. O sigui, el primer que s'ha fet aquí a la Riera del Marcel·lí és posar una porta i un candau. Dius, hòstia, buenas, a veure, no és un espai obert. I aquí, o sigui, és el primer que es fa, no? Tancar. Per tant, jo crec que el que tindreu que fer és una mica això, no? De no utilitzar els espais públics per usos privats i després intentar això, no? Si voleu obrir-vos al barri, doncs començar a obrir el barri, començar a obrir les cases i de més. Jo és que crec, o sigui, els consells de barri, i de fet jo crec que aquí a la Clota ho fem molt bé, no? També és un espai per expressar, doncs, diferents opinions, no? I els habitants del barri, doncs, ho plantegen. També, o sigui, nosaltres com a administració podem exercir de mediadors, però jo sí que agrairia que les interpel·lacions fossin cap a nosaltres, no? I que nosaltres puguem donar resposta en la mesura del nostre, diguem, de les nostres competències. Jo crec que el Consell de Barri no ha de ser, tot i que ja ha estat un diàleg molt constructiu, jo crec, no és un espai per interpel·lar-nos entre veïns, que jo crec que l'haurem de crear, no? Sí que és una de les coses que queden clares, no? Però és un espai entre l'administració i els veïns. Clar, aquí en els temes de l'ocupació, l'administració local, bueno, de fet tu ho explicaves molt bé, o sigui, la nostra competència, doncs, és molt limitada, perquè és una qüestió entre dos privats, no? I un propietari, no? I un d'ells un propietari. El que sí que tenim competència, i això ho hem d'exercir, i aquesta sí que ha de ser una demanda, no? De cara a la que hem de posar solució, és a l'ús i a la convivència a l'espai públic, no? Això sí que és una qüestió on diguem, on una administració local, doncs, ha de vetllar perquè tothom s'hi trobi a gust, perquè l'espai públic és la casa de tots. Aquesta sí que és la casa de tots, no? I precisament com a tal, doncs, hem de tractar-la. Totes les qüestions de brutícia o d'ús indegut de fonts o de convivència, de sorolls, etc., no? Doncs aquí hem d'actuar-hi, i és una qüestió que caldrà, diguem, que caldrà abordar i que caldrà que treballem. Jo crec que, donat el... Bueno, clar, vull dir, vosaltres sou d'una de les cases, no? I de fet ja començàvem dient que les ocupacions aquí a la Clota són molt diferents, no? I la seva... I els problemes que poden aportar respecte de la convivència també són molt diferents, no? Però precisament potser els que generen més molèsties no estan
no? Però bueno, en tot cas, jo crec que aquí s'ha dibuixat una línia de treball molt clara, no? O sigui, una demanda de que un espai, si realment és obert, doncs que ho sigui, no? I que sobretot la convivència i l'ús de l'espai públic, doncs, estiguin en condicions. I jo crec que això, potser no en un consell de barri, però nosaltres com a administració sí que ens oferim com a, diguem, a mediar i a treballar totes aquestes qüestions, tant des del punt de vista de la convivència com de la seguretat, del que comentava el company, si hi ha qüestions de drogues, etc, i consum. Bueno, doncs tots aquests temes, no? Doncs més de salut o de seguretat i prevenció, però també simplement el que és convivència i bon veïnatge, que jo crec que aquí la Clota és una cosa molt especial que hi ha i que s'ha de cuidar, doncs pot treballar-se en aquest sentit. I nosaltres, ja us dic, com a administració, doncs ens podem oferir a efectuar doncs una mediació i evidentment a assumir les competències que ens corresponen, no? en qüestió de seguretat i en qüestió de vetllar per la convivència. També sí que hi havia alguna qüestió puntual que es plantejava, no? de persones amb risc d'exclusió, i es plantejava la possibilitat de facilitar-los un habitatge. Concretament en aquests pisos del patronat, aquests estan reservats per reallotjaments urbanístics, que de fet és una qüestió que tenim bastanta problemàtica en el nostre districte. Però bueno, sí que s'està fent una política molt activa de creació d'habitatge social a la ciutat, i precisament, diguem, una de les raons principals és per una qüestió d'emergència social, que podria correspondre, no, més o menys a un dels casos que comentaves. Lamentablement, per molt que correguem, no, venim d'un peron terrible en el que és l'execució d'habitatge protegit, i diguem, per molt esforç que estiguem posant, perquè l'estem posant en diferents bandes, no només en la construcció de nou habitatge, sinó també en la generació d'espais amb usos alternatius de la propietat, no? O sigui, diguem, generar habitatge social de totes les maneres possibles, no? Perquè precisament aquesta és una prioritat del govern, però tot i així, i ho lamento i ho tenim molt clar, que ens quedarem molt lluny de les necessitats actuals de la ciutat, tant en qüestions d'emergència social com les que no són tan emergència però que també necessiten un espai d'habitatge. En tot cas, sí que és una qüestió que podem tractar, i que de fet, no, amb serveis socials, doncs, anem detectant quines persones, no, doncs, estan més en aquesta situació, quina interlocució necessiten, no? Doncs és una tasca que anem fent, bueno, molt silenciosament des de serveis socials i avançant-hi. Però vaja, en tot cas, en el que respecta a les ocupacions, que no són fruit d'una exclusió social i que sí que existeix un projecte de cara al barri, etc., doncs jo crec que en el marc de la taula de prevenció podem parlar en generar un espai específic a la Clota, no? Jo crec que hi ha una bona disposició a participar-hi per molts dels veïns, i nosaltres, doncs, evidentment, hi serem com a administració per complir les nostres obligacions. Si hi ha alguna qüestió més al respecte, però jo ens emplaçaria en aquesta trobada, que, bueno, ho farem, sí. Comenta. Sí, perdó. El que deia la regidora, ara abans de final d'any tenim el Consell de Prevenció i Seguretat del Districte, que sabeu, les associacions de veïns sempre hi formeu part. En alguns barris i per diferents causes també tenim obertes algunes taules de seguiment. Per exemple, en el Carmel en tenim una, a Hort en tenim una altra, i per tant, si es creu convenient, doncs també podem crear aquest espai específic que deia la regidora per
poder fer seguiment, sobretot també d'aquestes qüestions de convivència i bon veïnatge, que són les que hi ha alguns altres que no han sortit aquí, com és la persona aquesta que es posa aquí en el camí de Vell de Sant Genís a Horta i que tampoc sabem què és ben bé el que fa, no? Per tant, totes aquestes qüestions que puguin sortir i puguem fer un seguiment més concret que no el que es pot fer aquí en el Consell de Barri. Un moment. Paraules per... No, que amb el tema de seguretat que comentaves, a veure, tenia un quartell aquí al costat de la Guàrdia Urbana i pels carrers de la Clota pràcticament no passen mai. Bueno, però a veure, et trobes en la situació que a vegades estan a la cantonada de Puríssima rentant un cotxe al mig del carrer, al mig del carrer. I clar, que diu, et truques a l'Urbana quan hi ha un quartelillo que no els costaria res fer una passada, com els gitanos que estan recollint l'aigua o dutxant-se. Clar, que tens que fer trucar tu i quan truques, quan venen ja no hi són. Llavors és com si et diguessis que estàs prenent el pèl a l'administració. Sí, no, amb aquest tema ara fa pocs dies vam tenir una reunió, la reunió semestral amb Guàrdia Urbana i se'ls va demanar que passessin pels carrers de la Clota que es vegessin, perquè ens diuen no, si ja passem, passa que anem de paisà. No, diu, no, que passin uniformats perquè es vegi que hi ha control. Doncs bé, ens emplacem en aquest espai específic per fer-ne seguiment i gràcies a tots, sobretot, per fer el... Sí, hi ha paraules, sí. Ah, exactament, qui vulgui participar d'aquest espai, doncs la Cecília s'apunta al vostre contacte per convocar-vos, vale? En tot cas ho farem també la convocatòria a partir de l'Associació de Veïns i ho esteneu. I sobretot doncs, donar-vos les gràcies també a tots i totes per lo constructiu del debat, perquè no a tots els barris es pot fer un debat així amb aquesta tranquil·litat i jo crec que això és una cosa que ens hem de felicitar tots. Doncs passem a l'últim punt, vale, que és el del torn obert de paraula. Tenim una paraula per escrit i no tenim cap altra. Vale? La Teresa fa la primera i si hi ha algú més que aixequi la mà. Bueno, esto es una consulta a la Guàrdia Urbana que hemos hecho dos veces, os lo he puesto ahí, y nos han dicho que muy amablemente que si tenemos algún problema que los llamemos, que vendrán ipso facto y se llevarán los coches que hay aparcados encima de la acera. Esto es todos los días por la tarde, siempre están los coches encima de la acera en Camí de la Granja, ¿no? ¿Cómo se llama? La Granja Bella. Sí, que no puedes ni pasar por la acera, porque no sepa que hay una acera de 4 metros o de 5. Evidentemente hemos hecho fotos, las hemos enviado y os aseguro que si queréis, por la mañana, yo una mañana dejo el coche ahí y me pagáis la grúa. A las 10 de la mañana. Seguro que no tarda ni 5 minutos en llevarse el coche. Y el que quiera, lo podemos comprobar cuando queráis. A partir de las 5 de la tarde ya hay coches. De las 5 a las 9 de la noche, los sábados, los domingos, da igual. Hombre, no sé. Yo ya entiendo que es muy cómodo ir a hacer deporte y dejar el coche en la puerta. Que para eso me voy a hacer deporte. Hi ha més paraules sobre temes, qualsevol altre tema que no hagi sortit? Vinga, tu ja has parlat molt. Un momentet, Encarna, que t'arribi el micro, no? Mira, Encarna. Sí, perquè us recordem que fem els consells gravats, que els pengem a la web del districte perquè quedi constància com a acte, diguem, i si no us arriba el micro, pues, quan veieu el vídeo us veureu movent els llavis i no se sentirà res.
Bé, ja que estem, us volia dir el tema rates. Val? Heu de fer qualsevol cosa. Dels els veïns que estan a Capcir 1, 3 i 5, per darrere els estan saltant les rates. La finca primera també està saltant les rates. No sabem què posar dintre. No, és que no... Veri de totes menes. Han vingut a estar de plagues. Els de 17. No sabem què fer. Venen, no sé si del carrer, de la clau. Quan van netejar la part de l'escola, que puja a Pantà de Tremp, van baixar totes les rates cap allà. Jo no sé el que hi ha. S'ha tapat la riera, però les plagues de rates no sé què és el que passa. Hauríeu de fer alguna... Sí, sí. No, només és això, eh? Val, bueno, és el mateix tema, vull dir, suposo que són les rates, sí. Merci. Jo continuo. El tema rates, em van trucar, quin dia era? La setmana passada, mitjans de setmana, els que se n'encarreguen, a veure a on havien d'anar. Dic, en principi, a tot el barri. Uf, no, a tot el barri no, que això buf, és molta feina. Dic, home, no, que en un matí ho teniu fet, tenim un barri molt petit. I llavors em va i em diu, no, és que en un matí n'hem de fer 5 de barris. Dic, bueno, no entenc res. Però llavors dic, bueno, doncs bàsicament Bragança i tots els carrers on hi ha herbes, i perquè és allà on es posen les rates. Suposo que van passar i suposo que algú han fet i hauríem de començar-ho a notar. Però vull dir que quedi constància de que sí, que s'han posat a fer alguna cosa. Jo volia aprofitar aquí per demanar a veure quin és el sistema d'esbrossada que tallen les herbes, però les herbes les deixen allà on les han caigut tallades. No? I llavors, l'última vegada, bueno, l'última vegada que va ploure es van portar les herbes de la meitat de carrer i ara esperem que torni a ploure perquè s'emportin la resta. No sé quina manera de treballar és aquesta. No? I després el camí de Sant Genís, la part de baix, ja vaig veure que havien reubicat el New Jersey i havien tallat canyes, però de terra no han tret ni una engruna. I llavors el dia que plou allò és un fangar. Per tant, vull dir, les feines que es fan, que es facin ben fetes, perquè si no, a mitges no aguanten. No, jo res més. Vinga. Bueno, doncs, merci. El tema de les rates ja estem a sobre. De fet, el servei de plagues i de, diguem, això depèn de salut pública i està treballant. Però la Clota és un territori especialment complicat per això, perquè té unes àrees privades especialment extenses, no, amb horts bueno, i amb molt d'espai verd, que llavors l'actuació a l'espai públic ha d'estar molt coordinada amb l'actuació als espais privats. I això doncs, mirarem de treballar-ho millor amb plagues i us comunicarem una mica quin tipus d'actuació ens recomanen, no? I com coordinar-ho, diguem, quan ells facin actuació, quines són les recomanacions que han de seguir els veïns per veure si tenim una actuació efectiva, perquè si... Diguem, si plagues actuen en algun lloc, les rates es refugien en un altre i en aquest altre no s'actua, no hem fet res. Sí que s'està fent, no? Doncs un procés de revisió del clavegram de la zona, no? Però aquesta és una mica la diagnosi preliminar. Amb la qual cosa, doncs, com en aquest barri doncs, moltes coses són especials, doncs això també ho haurem de fer tots molt junts i coordinats. ¿Vale? Llavors ho treballarem en aquest sentit. El tema dels cotxes a la vorera no pot ser. Vull dir... Sí, la indisciplina viària és doncs, lamentablement bastant habitual en aquesta ciutat, en tots els aspectes. Eh? Normalment la indisciplina afecta més a les motos, no? Que acostumen molt més a fer el que volen,
Els cotxes en teoria estan més controlats, però sempre hi ha algun espai, no? Doncs com aquest, on això s'escapa. Jo crec que això també ha d'anar bastant lligat a tot el que hem parlat abans, no? De com fem l'aparcament i de quins espais definim com a aparcament, no? O sigui, abans crec que eres tu, Ramon, que feies una proposta de que es podria aparcar fer algun cordó d'aparcament en aquesta zona, no? Doncs tot això ho recollim, perquè jo crec que hi ha bastant material per treballar-hi, però el que sí que demanarem també, doncs, una actuació, doncs, més coercitiva en aquests espais que assenyales, sobretot en les hores, on encara és d'hora. Sí. No, ja ens has passat les fotos i ja fas bé. Amb Guàrdia Urbana ens posarem en contacte, o sigui, analitzarem una mica la documentació que ens has passat, si de cas et contactarem per alguna precisió addicional, però això ho hem de controlar. No pot ser que els cotxes aparquin on volen, ni a la Clota ni a qualsevol altre espai de la ciutat. Així que, doncs, la Urbana també està per això. Vale? I sobre el tema de les herbes i parcs i jardins, també, no? Aquí tenim un espai bastant singular, no? I a vegades, doncs, l'actuació no és la mateixa que en un espai, que en un parc o que en una plaça, diguem, que Parcs i Jardins controla i manté, no? de manera regular. Però igualment transmetem la queixa, perquè el que no pot ser és que es faci una desbrossada i es deixi tot allà. No és una manera de procedir. Doncs, si hi ha alguna cosa més, algun tema... Dale, espera un momentet, que t'arribi el micro. Quasi, no? Bé, en relació a les rates i la seva causa, dir-te, per experiència pròpia, que un hort ben treballat és un lloc on no hi ha rates. Per tant, si hi ha rates és que hi ha una altra cosa, no que hi hagi hort. ¿Vale? O bé la claveguera té sortida fora, a l'exterior, o bé els veïns, que a vegades hi ha veïns que ho fan, bueno, no sé qui la quota, però jo em vaig trobar un cas en un altre lloc d'horta que sí que ho feia, un individu que tirava bosses d'escombraries al seu pati, no? Les anava acumulant i allà s'hi van fer rates, clar. Per tant, la causa de les rates no és que estigui despejat o que hi hagi hort, eh? Això que quedi clar, sinó és un problema de claveguera. És clar, com que aquí tenim, per exemple, Bragança, que és una claveguera que van fer els veïns, a saber aquesta claveguera si té fugues, d'acord? I si hi ha fugues, llavors hi ha rates, eh? I així. Per tant, s'ha d'orientar des d'una altra perspectiva el tema de les rates. Quina és la causa, què és el que els causa, si hi ha un lloc que s'està acumulant brutícia, perquè si són només residus vegetals de l'hort, les rates no hi venen. Les rates, l'enciam no els hi agrada, ja t'ho dic. Volen tall, i per tant volen un altre tipus d'alimentació. Alguna altra cosa? No, bueno, només aclarir, jo no deia que la causa de les rates fossin els horts, però sí que dificulta la derratització el fet de que tinguem tants espais oberts aquí a la Clota, que no és el mateix. En un hort ben treballat, evidentment, no s'hi fan gaires rates, però comen lo que pillan. I si los pimientos están buenos, pues mala suerte, clar. Doncs, bueno, doncs moltes gràcies a tots per les contribucions, per la participació. Ens portem molts deures a casa, nosaltres i vosaltres, ens portem molts deures, així que gràcies a tots i totes per venir i ens trobem a la propera. Merci.